la Diputació aprova una, avui una partida doncs, de 60 milions d'euros, que la Diputació de Barcelona, a través d'aquesta partida de suport a les polítiques d'ocupabilitat eh, i dotant-la de 60 milions d'euros, espera garantir l'ocupabilitat d'unes 6.000 persones i que aquesta ocupabilitat no vindrà només eh, garantida a través del de, pla d'ocupació clàssic que doncs, comporta la contractació per part de l'Ajuntament, sinó que vindrà principalment garantida per la intervenció empresarial. La intervenció empresarial amb un període de formació específic i eh, doncs, amb la garantia de que l'administració es fa càrrec d'uns mesos del sou del treballador o treballadora, però l'empresa té també l'obligació de fer-se càrrec, per tant, i complir eh, garantint garantint l'ocupabilitat d'aquell treballador o treballadora. En definitiva, recuperem la figura de l'aprenent, eh, d'aquell aprenent que es forma específicament per aquell ofici, per aquella eh, doncs, capacitació i que garanteix, per tant, la continuïtat d'aquesta persona en aquell lloc de treball. Aquesta línia de suport local, també com ha avançat la presidenta, doncs, vol canviar de model. Eh, quan parlem de, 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 de foment o de pla de suport a l'ocupació paliatiu, no només pensem i voldríem transmetre també aquest missatge que no només pensem amb les persones que estan en vulnerabilitat per la dificultat d'accedir a un lloc de treball, sinó també paliatiu per als propis ajuntaments que degut a una normativa com la que ens encotilla moltíssim, no ens dona oportunitats per poder, eh, poder tenir nous treballadors als ajuntaments i això ho hem de compensar moltes vegades doncs, a través d'aquests plans d'ocupació. Per tant, donem serveis a les persones que estan en una situació de tur, però també donem molt de servei als ajuntaments que necessitem tenir ocupació, tenim, necessitem donar servei, sortides als serveis que prestem amb personal, i aquest personal no el podem contractar. Gràcies a aquest pla d'ocupació sí que el podrem contractar. I la, la, poder, la, la, la mesura més interessant que, que plantegem en aquest pla, és que no només donem sortida laboral eh, durant un temps amb contractació a l'Ajuntament, sinó que el que busquem és buscar sinergies amb l'empresariat local o amb l'empresariat del nostre entorn, eh, de les nostres comarques, per poder fomentar des de la formació i després l'ocupació. Avui és un dia important, no pel fet que la Diputació de Barcelona posarà al carrer, per tant, a les empreses el territori 60 milions d'euros, que és una xifra molt important, sinó pel fet que hem sortit, i, i això ho hem de celebrar, atès a aquest projecte comú que tenim en aquest pla de mandat eh, de posar la, la maquinària de la diposició a ajudar a les empreses, al teixit productiu. Hem volgut sortir de la comoditat de seguir fent els plans d'ocupació clàssics, uns plans d'ocupació pal·liatius, uns plans d'ocupació que, d'acord, donaven feina a una gent, però que no garantien que aquestes persones després poguessin tenir un lloc de treball. La gran novetat, el que ens, de, ens hem de felicitar i creiem que encara cara al futur això ha d'anar cap aquí, és el fet de que eh, ara nosaltres plantegem, com deia el vicepresident, la oportunitat de que treballant concertadament el sector públic i el sector privat amb les empreses eh, aconseguim un efecte eh, multiplicador i beneficiador per les persones i per les empreses. Per tant, generem una competitivitat molt gran al nostre teixit industrial, el qual és la nostra funció preservar i mantenir.